És que creu que li portarà molts vots. Ah, això ja és més greu, Seu. Com se li ha ficat al cap? El partit va fer una enquesta i es veu que els votants estan a favor de restablir el servei militar. Bé, doncs fes una altra enquesta que demostri que els votants estan en contra del servei. No hi poden estar a favor i en contra. Oh, i tant que sí, Werner, que no t'han fet mai cap enquesta. Sí, però no una enquesta política. No sabria què contestar. Tu ja saps com va això. Et visita una senyoreta molt maca i tu hi vols quedar d'allò més bé. No vols fer el ridícul, oi? No. No, i et comença a fer preguntes. Senyor Bully, el preocupa gaire el gran nombre de joves que estan sense feina? Ah, sí? I el preocupa gaire també l'augment de la delinqüència juvenil? Sí. Troba que falta disciplina a les escoles públiques? Sí. Pensa que els joves acceptarien un cert grau de liderat i d'autoritat? Sí. Que són capaços d'acceptar un repte? Sí. Estaria a favor de restablir el servei militar? Jo diria que sí, em sembla. Sí o no? Sí. És clar que sí, després del que li he dit no pot contestar que no. Ells no esmenten les 5 primeres preguntes i només publiquen l'última. És això el que fan realment? Home, els qui són honrats potser no, però no n'hi ha gaires d'aquesta mena. I la senyoreta hauria pogut aconseguir el resultat oposat si hagués volgut. Com? Senyor Bully, el preocupa el perill d'una guerra? Sí. El preocupa la carrera d'armaments? Sí. Troba perillós donar armes als joves i ensenyar-los a matar? Sí. Troba mal fet obligar la gent a utilitzar armes si ells no ho volen? Sí. Vostè suposaria el restabliment del servei militar? Sí. Ja ho veus, doncs, Werner. El mostratge perfectament contrastat. És així com s'encarreguen les enquestes pel Ministeri de Defensa. Ocupa-te'n.